Bona nit, us saludem en aquest debat electoral de les eleccions del 2015 a Vilafranca del Penedès. Un cop més, i n'hi van ja uns quants, Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca conjuntament organitzem aquesta taula rodona o aquest debat entre els candidats que es presenten en les properes eleccions municipals, en aquest cas del 24 de maig d'aquest 2015. Ens acompanyen, per tant, les 6 persones que opten a encapçalar l'Ajuntament en els propers 4 anys. El candidat que es presenta a la reelecció de Convergència i Unió, en Pere Regull. Bona nit. Hola, bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Tenim també la resta de candidats per part del Partit dels Socialistes de Catalunya, en Francisco Romero. Bona nit. Molt bona nit. Ens acompanya també per part de la CUP el Marcel Martínez. Bona nit. Bona nit. També en nom del Partit Popular el seu candidat, en Josep Ramon. Bona nit. Bona nit. Per part de Vilafranca en Comú, en Ramon Arnabat. Bona nit. I per part d'Esquerra Republicana de Catalunya, la Mònica Ill. Bona nit. Gràcies a tots 6 per acompanyar-nos. Hem d'agrair també la presència de persones que han vingut a donar suport als candidats que estan aquí en aquesta sala d'actes de l'edifici de l'Enològica, des d'on us estem oferint enguany aquest debat electoral. Ens acompanyen per donar suport, podríem dir bàsicament, perquè la participació serà a través de les xarxes socials i a través del correu electrònic. Vostès ens estan veient i hi haurà una participació en algun moment determinat del debat amb preguntes que poden adreçar als 6 candidats, preguntes que recollirà i que adreçarà als candidats la nostra companya Anna Ballonesta. Anna, bona nit. Molt bona nit, Josep Maria. Doncs, com ara han sentit, avui no només volem saber què és el que ens expliquen els candidats, els 6 candidats que estan avui aquí en aquest debat per les municipals, sinó que també volem saber quines són les preguntes que els volen traslladar als espectadors. Per fer-ho hi ha 2 vies, un correu electrònic que fa des d'una setmana que està obert i on diverses persones ja ens han enviat algunes preguntes, i l'altra via de comunicació és a través del Twitter amb l'etiqueta de les municipals. Anirem fent aquestes preguntes al final de cadascun dels 3 blocs, així que ja ho saben, ja ens poden fer arribar les seves preguntes. Gràcies, i l'Anna ja ens ho deia, hi haurà 3 blocs, hem repartit el debat en 3 blocs temàtics. El primer, el que ens estem tot seguit, és d'economia i benestar social. Economia, evidentment, i benestar social són probablement els grans temes que han mogut l'Ajuntament de Vilafranca i en general les administracions arreu del país aquests darrers 4 anys, donada la situació econòmica que vivim, d'una banda les necessitats socials que genera la crisi econòmica i també la necessitat de continuar donant suport a l'activitat econòmica perquè pugui generar una roda que permeti sortir-ne. Comencem justament parlant d'aquesta qüestió amb els 6 candidats. En primer lloc, els hem demanat que dediquin 2 minuts, cadascun d'ells, a exposar els principals trets del seu programa electoral en relació a aquestes qüestions. 2 minuts són molt poc temps, ja ho sabem, el temps és limitat en aquest espai de debat, però demanaríem, en primer lloc, a en Pere Regull, que comencés amb aquests 2 minuts. Endavant, Pere. Molt bé, l'objectiu de tot Ajuntament és la qualitat de vida de la seva gent, i per tant és evident que hi hagi ocupació per a tothom. Ara bé, el que no podem és limitar-nos a això, sinó que el que hem de generar és un moviment de l'economia per tal de crear ocupació i a més millorar la ciutat. Com ho hem de fer això? Ho hem de fer de diverses maneres. Primer de tot, una bona gestió econòmica dels diners de l'Ajuntament. L'Ajuntament ha de tenir diners, entre altres coses, per als sectors més desfavorits, però també per fer inversions que moguin aquesta economia. En segon lloc, hem de seguir arreglant i millorant places i carrers de la ciutat. Per què? Per diversos motius. Primer de tot, perquè al fer-ho generarem llocs de treball. En segon lloc, perquè fem la vila molt més agradable, pels que hi viuen, evidentment, no? En tercer lloc, perquè fem la vila més atraient, tant comercialment com pel turisme. I tot això genera llocs de treball, i tot això genera moviment del diner. En tercer lloc, també, control del civisme. És evident que a tots els barris que vas, la gent es queixa, i amb raó, de la falta de civisme. Per tant, hem d'aplicar contundentment l'ordenança de civisme contra pintades, contra gent que embruta, gent que deixa les deixalles dels gossos, etc. Però, per altre cantó, també hem de fer una política que atraigui empreses perquè en generin ocupació. Per tant, hem de tenir els polígons ben endreçats, amb fibra que hi arribi, i, per tant, generar també vinguda d'empreses que generin ocupació. I tot això, a més, ho hem d'acompanyar d'una cosa fonamental, que és la formació. Al Penedès tenim un problema greu amb la formació de la nostra gent. I els hem de formar perquè quan arribin les empreses trobin gent formada. Per tant, 2 temes importantíssims. Formació dual, que vol dir barrejar escola i empresa, que realment anem junts, que es faci una formació que serveixi, que sigui útil, i l'altra,
el món del vi i el cava, que ens dona personalitat, l'hem d'apretar fort. I per això hem fet l'escola d'enoturisme i per això hem fet l'escola del vi. I per últim, ben comunicada, una vila ben comunicada, trens ràpids a Barcelona i a Tarragona. Amb tots aquests components mourem l'economia, generarem llocs de treball i tindrem una vila millor. Gràcies, senyor Regull. Francisco Romero, sobre aquesta temàtica. Sí, a veure, nosaltres, aquests darrers anys jo crec que ha estat un tema clarament el d'abordar tot el que són els efectes de la crisi, no? I clarament des de, diríem, fins i tot recordant l'any 2010, quan vam fer fins i tot un ple extraordinari, que vam aprovar totes les forces polítiques diferents mesures per combatre la crisi, i al final això, en aquests 4 anys, i per això nosaltres també, de la nostra perspectiva, de dir com Vilafranca ha fet, per dir-ho ràpid, en 2 minuts, com una mena de dic de contenció en el que diu tot el que pot fer l'Ajuntament, amb un model d'Ajuntament que ja fa temps, històricament, al llarg del temps, ha apostat per serveis, un model de serveis públics amb capacitat de poder mantenir uns serveis malgrat la situació de retallades i la conjuntura difícil, i tot això fer-ho amb poc endeutament. Per tant, això que hi ha pocs ajuntaments que ho tenen i que ve de lluny i que ve de moltes etapes i de moltes aportacions, en aquests 4 anys fer-ho d'una manera que hem pogut mantenir o fer protecció social a una situació difícil, com sabeu, en una situació amb més de 3.000 aturats, amb més de 1.500 persones que són usuàries del banc d'aliments. Tot això és un dels components que en els darrers anys hem anat fent. Clarament, la situació, i si ho mirem respecte al que aquest ple del 2010, on parlaven de 3.000 aturats i parlaven de 1.000 usuaris del rebost, si ho mires en perspectiva, ara la situació clarament ha empitjorat. Des d'aquest punt de vista, la crisi continua present amb més aturats, amb més persones usuaris del rebost. Per tant, amb la situació d'ara, la nostra proposta, i després tindrem oportunitat d'entrar en detall, és ja no només hem de fer aquesta contenció i, per tant, protecció social amb el model municipal i també contenció per dir no a les retallades, privatitzacions, etc., sinó que també hem de pensar noves propostes que puguin plantejar oportunitats per dir no només hem de fer protecció social, contenció, sinó a més poder generar nous llocs de treball, poder generar noves oportunitats per superar aquesta situació que realment és difícil i que continua estant molt present a Vilafranca. Gràcies, senyor Romero. Marcel Martínez. A veure, des de la CUP pensem que si l'economia la generen les persones, el que té lògica és que aquesta economia es posi en primer lloc a resoldre les necessitats de les persones. Per tant, quan la CUP entri a governar, el primer que farem és proposar una reorganització, un nou model d'organització interna de l'Ajuntament per àrees, que creï i situï en primer lloc l'àrea de drets socials, al capdamunt de damunt, actuï de manera transversal i que posi les persones en l'eix central de la política municipal. Hem de canviar el contingut, les maneres de treballar, hem de donar eines als tècnics perquè puguin incidir en les problemàtiques, en la gent amb vulnerabilitat, la gent amb risc d'exclusió social. Tenim un problema i aquest problema ara mateix hauria de ser la prioritat de qualsevol equip de govern. Un cop haguem entrat, la primera mesura que prendrem serà un pla de xoc contra la pobresa. Hem de garantir que ningú a Vilafranca ni passa fred, ni passa gana, ni se li talla la llum. Hem d'entendre que cap persona es pot desenvolupar en plena normalitat si no té uns drets mínims garantits. Si no entenem això, no podrem incidir en altres qüestions. Pel que fa a matèria econòmica, les prioritats de la CUP són la lluita contra l'atur i contra la precarietat laboral. I alhora hem de convertir l'Ajuntament en un agent actiu de creació d'ocupació. Les polítiques que s'han fet fins ara no han funcionat gaire, ara hi entrarem en detall. Des de la CUP creiem en l'economia col·laborativa, en l'economia no competitiva, creiem que és important fomentar el cooperativisme, l'autoocupació, que és la gent que té projectes i els vol tirar endavant, i alhora el suport a la petita i mitjana empresa i alhora, evidentment, la defensa als treballadors que estan treballant a l'Ajuntament o per l'Ajuntament. El problema que hi ha hagut fins ara és que la majoria de projectes que s'han volgut tirar endavant, i si hem passejat per Vilafranca ho hem vist, gent que capitalitza l'atur, gent que es deixa els estalvis per obrir una botiga i al cap de pocs mesos l'ha de tancar, perquè no n'hi ha prou amb atendre una persona que vol obrir un negoci. El que s'ha de fer és acompanyar aquesta persona. Hem de crear les condicions òptimes perquè a la vila es pugui crear una economia que es basi en les xarxes i en posar en relació els diversos projectes que s'hi generen. Moltes gràcies. 2 minuts justos, els del Marcel Martínez, i 2 minuts també per en Josep Ramon, del Partit Popular. El Partit Popular creiem que per superar la crisi econòmica, des de l'Ajuntament el que es té sobretot és de potenciar el que és la formació dual
ja ho ha comentat el candidat de Convergència i Unió, i les pràctiques d'empreses. És un tema que sí que rebem una subvenció que és de la Generalitat de Catalunya per tema dels cursillos, el que és el tema allà, i nosaltres entenem que inclús l'Ajuntament té de posar diners i té de donar les màximes prioritats perquè és una de les coses que s'està demostrant que donen resultats. Un 40% de les persones que tenen formació dual després acaben treballant a la mateixa empresa on han fet les pràctiques, i entenem que és una de les prioritats. També pensem per afavorir l'activitat econòmica que sobretot es té de canviar l'actitud de l'Ajuntament. Creiem que, a diferència d'altres ajuntaments, com seria Olèrdola o Santa Maria dels Monjos, que s'afavoreix l'activitat econòmica, aquí des de l'Ajuntament dona la impressió que si vols muntar una activitat sigui una carrera d'obstacles. I nosaltres creiem que es tenia de simplificar els tràmits, mirant que es limitin el que és el tema de seguretat, el que és el tema de salubritat, però no començar a fer com seria l'ordenança del paisatge, si ara és determinat color, determinada cosa, que sembla que el que es vulgui és posar una sèrie d'obstacles amb aquesta activitat econòmica. També creiem que es té d'apostar també per al tema del que és l'enoturisme. És una cosa que creiem que estirem de mirar de replicar el que ha aconseguit la Rioja, que ha aconseguit una millora econòmica substancial unint el que és el turisme i el vi, i aquí mirem de tornar-ho a replicar en les proporcions que puguem tindre. Després, a part del que mirar de la lluita contra el que és l'atur, també pensem que també, que s'està recuperant l'economia, és veritat que hi ha uns efectes encara que hi ha moltes persones que estan aturades, que s'han quedat sense ingressos perquè se'ls ha acabat el subsidi i la prestació d'atur, i llavors s'ha de reforçar els serveis socials i les prestacions, que seria també el que és l'augment, la quantitat i la qualitat dels aliments que dona el rebost, l'augment d'habitatges socials, i després també, per exemple, els ajuts a l'escolarització, que creiem que es tenia de fer. El que passa que nosaltres creiem que aquestes ajudes que estan per sobre del que hi ha el conveni entre la Generalitat i l'Ajuntament es tindrien d'aprovar els criteris pel ple de l'Ajuntament, i a més és un tema que es tingués en compte l'antiguitat, i després també que el que seria el que és els estrangers, que té una situació regular, sí, però... Gràcies, senyor Josep Ramon. Anem ara amb Ramon Arnabat, endavant. Molt bé, des de Vilafranca en Comú considerem precisament que el tema social ha de ser prioritari, i en aquest aspecte hem preparat un pla de rescat social, tenim documentat, que ens ha de permetre afrontar la greu situació que es troba en moltes famílies de Vilafranca, famílies que tenen dificultats per mantenir l'habitatge, per tenir subministraments de llum i aigua o fins i tot per poder-se alimentar. Aquest tema és especialment greu en el cas dels infants. Tenim un miler d'infants que mengen gràcies al rebost solidari. Això és molt greu en una vila de 40.000 habitants. Per això nosaltres ens comprometem a incrementar un 50% els pressupostos destinats a fer front a l'emergència social, concretament a destinar-hi 400.000 euros més, és a dir, la meitat de la liquidació positiva que ha tingut el pressupost d'aquest any 2014. Això ens permetrà duplicar el parc d'habitatges municipals i ser més eficients, i alhora atendre millor aquestes persones que estan en vulnerabilitat. Per altra banda, pensem que cal fer ja una vegada una auditoria social que ens informi realment de quina és la situació de les famílies vilafranquines i potenciar polítiques que no es fonamentin en la beneficència i la caritat, sinó que siguin polítiques públiques d'equitat, solidaritat i justícia social. I a més pensem que s'ha de treballar transversalment en els camps de l'educació, en el camp de la cultura, els serveis socials i la sanitat. Pel que fa a l'economia, pensem que l'Ajuntament ha de tenir una actuació més activa, més proactiva, per tal d'ajudar el teixit local, tant comercial com industrial i de serveis, i especialment els autònoms, les pimes i el treball cooperatiu. Pensem que podem generar força ocupació accelerant i potenciant les inversions en eficiència energètica que produeixen ocupació, són bones pel medi ambient i al final estalvien diners a les arques. També pensem que hem de refermar i continuar treballant amb el tema de Vilafranca com a capital del vi, però a més penso que per reforçar aquesta capitalitat del vi hem de fer una ciutat, de Vilafranca, una ciutat cultural. S'han acabat els 2 minuts, ara obrirem d'aquí uns instants el torn de debat obert, però queda encara la intervenció de Mònica Ill. Endavant, Mònica. Hola, bona nit. Des d'Esquerra Republicana apostem per l'economia social per combatre la crisi. L'economia social és la que serveix l'interès general de les comunitats i està al servei de les persones, i en aquest sentit per nosaltres la prioritat són totes aquelles persones que estan a l'atur, aquestes més de 3.000 persones que constitueixen o que representen pràcticament un 20% de la població de Vilafranca.
Creiem que esperar que la crisi se solucioni sola i que, a més, els llocs de treball vinguin sols, pensem que és una situació irreal i, per tant, creiem fermament que cal un canvi i necessitem un lideratge col·lectiu diferent per poder revertir aquesta situació. Perquè, mentrestant, esperem, hi ha famílies que segueixen patint. En aquest sentit, nosaltres tenim el criteri de treballar dins de l'Ajuntament pensant que cada euro que invertim ha de poder generar més endavant o en el mateix moment o ha de poder ajudar a generar un lloc de treball. És a dir, pensem que si des de l'Ajuntament pensem amb aquest criteri, de manera transversal a totes les àrees, des de cultura podem ajudar a crear ocupació, des de medi ambient podem ajudar a crear ocupació, des de benestar social també. No m'estic referint a ocupació dins de l'Ajuntament, sinó de manera externa. I, per tant, creiem que aquesta filosofia representa un canvi en el lideratge, en l'estratègia del que és el foment de l'ocupació a Vilafranca. A més, la majoria de llocs de treball tenim clar que a Catalunya generen les petites i mitjanes empreses i els comerços, i en aquest sentit per nosaltres serà molt important facilitar a les petites, mitjanes i els comerços, empreses, facilitar línies perquè a poc puguin consolidar la seva activitat econòmica i, a més, els podem ajudar els primers mesos perquè puguin augmentar l'ocupació i augmentar a poc generar més llocs de treball. D'altra banda, també volem cercar acords amb les entitats, amb la banca ètica, per poder fer un fons per la creació de microempreses. S'han acabat aquests 2 minuts inicials per cadascun dels candidats. Ara obrirem un torn de debat obert entre els candidats de 10 minuts aproximadament, amb el ben entès que caldria que hi hagués una mica de debat entre tots plegats i també que cap dels candidats faci un ús abusiu del temps d'intervenció. És un debat obert, però limitat també a exposicions d'uns 2 minuts aproximadament per cadascun de vostès. També he de dir, que no ho he explicat abans, que tenim la sort de disposar de 3 experts cronometradors que estan mesurant el temps en tot moment de tots els candidats. Són persones que coneixen el món del cronòmetre perquè el fan servir sovint per la pràctica esportiva, experts en l'àmbit de l'atletisme, com són el Xavi Pujol, l'Eloi Martí i el Joan Luque, que ens acompanyen en una sala externa i van controlant el temps. Bé, doncs, debat obert. Francisco Romero, endavant. Sí, una mica sobre el que estem parlant. Jo diria que tota la part de serveis bàsics i protecció social, jo crec que aquí, des del govern municipal, i jo diria en anteriors etapes, i també va passar després de la crisi postolímpica, la crisi postolímpica, no hi ha límits amb això. És a dir, l'Ajuntament de Vilafranca, per sort, i per això deia abans la contenció, el dic de contenció, l'Ajuntament de Vilafranca ha fet els deures al llarg de la història. És un ajuntament que no té un pla de sanejament. És un ajuntament que té recursos i pot prioritzar i mantenir serveis, que és el 80% del pressupost. Per tant, amb això què vull dir? Que aquesta part s'ha de continuar fent. Ara, les dades ho diuen, no és suficient. Han tancat més de 300 empreses, més de 450 autònoms han plegat. Això clarament s'ha de solucionar. Per tant, jo diria que, a part de mantenir tot això, que ho hem de fer i és la nostra marca, aquests serveis, a part de tot això hem de fer mesures clares de dir la persona que estigui a l'alcaldia cada dia ha de pensar de quina empresa pot tornar a Vilafranca, pensar en els sectors que tenim i com els podem ampliar i quines empreses poden venir i seguir treballant en aquesta línia. Sí, és evident que hi ha hagut un mur, però aquest mur té fugues. I precisament jo el que penso, Vilafranca en Comú, el que pensem és que cal renovar les majories a l'Ajuntament de Vilafranca i en aquest aspecte treballar per un ajuntament on la participació de la gent sigui molt més activa, on es treballi molt més de forma transversal entre els diferents sectors, on hi hagi un catàleg de serveis municipals i una comptabilitat per costos, que sàpiga el que ens costa cada una de les coses que fem, que hi hagi uns pressupostos encara més socials i sobretot una fiscalitat de caràcter social progressiva i verda i sobretot que vetllem per un dels pocs subministraments que tenim a les nostres mans, que és el Servei Municipal d'Aigües, davant dels intents de privatització que hi ha hagut. Al voltant del Servei Municipal d'Aigües hem de fer una política de subministraments des de l'Ajuntament per col·laborar sobretot amb la gent que té més dificultats. Senyor Josep Ramon. Sí, exclusivament l'he comentat que sí, perquè coincidim amb el que manifesta el senyor Romero, que tots els grups sempre han estat pel tema sobretot de cobrir les necessitats bàsiques de les persones necessitades, però passa que nosaltres al Partit Popular el que creiem és que els criteris que es tenen
de fer la distribució del que serien les ajudes, que fins ara hi ha una part que sí que estan determinades pel conveni amb el que és la Generalitat, altres tenien de passar, jo creiem que en vez de per la Junta de Govern del local, que com és ara, sinó que tenia de ser pel ple de l'Ajuntament, perquè una cosa que quedin clares, també no solament puguin intervindre els diferents grups municipals, sinó també quedi clara per la població, que ara moltes vegades els criteris d'assignació no se saben. Mònica, ell? Bé, jo en aquest sentit, i parlant del tema que estàvem comentant, d'economia i benestar social, a nosaltres ens sembla que l'equip de govern no ha fet els deures. És a dir, l'any passat vau fer un superàvit de 800.000 euros i l'anterior crec que era de 400.000 euros, el qual suma 1.200.000 euros de superàvit en 2 anys que potser heu estat al govern, el Partit Socialista i Convergència i Unió, i que s'han dedicat a invertir-los fent la cua al banc, en comptes de dedicar-los a poder reduir la cua que hi ha a serveis socials per determinades ajuts o per accedir a determinats programes. Per tant, ens sembla que la feina no s'ha fet, no s'ha acabat de fer. Entenem que potser hem de reduir aquest deute, però sí que podíem haver agafat una part d'aquests diners, d'aquest superàvit, i haver-los invertit justament en temes socials per millorar els ajuts que en aquests moments moltes famílies poden necessitar perquè estan en una situació precària. Marcel Martínez. Sí, mira, des del 2009, amb l'arribada de Convergència i Unió al govern de Vilafranca, l'atur ha pujat del 14 al 17,5%. Hem perdut més de 2.700 persones com a assalariades a Vilafranca. Hem perdut més de 60 autònoms i han tancat 30 empreses a Vilafranca. A part d'això, des de l'ADEC, l'agrupació patronal de l'Alt Penedès i del Garraf, diu que estem en el lloc 40 de 41 a Catalunya pel que fa a dinamisme empresarial. Jo crec que la conclusió clara és que les polítiques tant de Convergència com del PSC en matèria econòmica són clarament insuficients. Aleshores, no hem estat capaços de generar dinamisme, no només no hem generat dinamisme, sinó que estem pendents de que vingui gent de fora, alguna empresa o algun talent, a salvar-nos, perquè és que no confiem ni en la nostra pròpia gent. Aleshores, estem disposats a abocar recursos, des de la CUP diem que sí. Torno a reiterar que el que cal és posar en xarxa i crear les condicions necessàries perquè les persones puguin desenvolupar els seus propis projectes i, a més, posar-los en comú. Podríem dir que gairebé per al·lusions, però a la vegada també perquè encara no ha parlat en Pere Regull. Endavant. Bé, per contestar ràpid així, m'agradaria que em trobessin alguna ciutat capital de comarca, que són capitals que atraiem persones amb necessitats socials, perquè tenim més serveis, que me'n diguéssiu una sola que en aquests anys, del 2009 fins al 2015, no li hagi pujat l'atur. En tot cas, si me la trobeu, us felicitaré. Bé, jo diria que hi ha dues coses, una claríssima. La inversió que s'ha fet per ajut social ha sigut brutal per part de l'Ajuntament de Vilafranca. Si agafem les gràfiques que ens dona el Ministeri d'Hisenda, no la Generalitat, no, el Ministeri d'Hisenda, trobem que a Vilafranca, per habitant, s'han donat 127 euros per habitant. A la província de Barcelona la mitja és de 98, i a Catalunya 92. Quina és la diferència? Doncs mira, a Vilafranca vol dir que en un any la despesa social se'n va a 4.950.000, quasi 5 milions, i amb la mitja de Barcelona ens aniríem a 3.800.000. Per tant, 1.200.000 euros menys. S'ha fet molta cosa. Penseu que els serveis socials han atès en un any 3.831 persones. El rebost, impulsat per l'Ajuntament, amb inversions de l'Ajuntament per fer-se, 785 persones. 1.220 persones que se'ls ha ajudat amb ajuts per tirar endavant l'escolarització. És brutal. El que nosaltres diem és que s'ha de mantenir aquest ajut, s'ha de mantenir, però també s'ha de generar economia, perquè si només tenim subsidi, si no tenim economia i no hi ha gent que es guanyi la vida i no hi ha empreses que es guanyin la vida, ningú pagarà impostos i els subsidis els podem pagar un any, 2 anys. El tercer, si no hi ha persones o empreses que paguin impostos, no tindrem diners ni per subsidis ni per res. Per tant, ajut als desfavorits i ajuts a les empreses perquè puguin generar ocupació. L'objectiu no és donar subsidis, l'objectiu és generar ocupació. Francisco Romero. Sí, jo molt ràpid una mica per no donar moltes dades, vull dir, en els secrets comparatius de la Diputació, l'informe d'intervenció general, ho diu clarament. L'Ajuntament de Vilafranca, pel que fa als serveis, que és aquest model que al llarg de la història ha estat la nostra marca, o sigui, és el segon ajuntament que fa més inversió en servei per habitant. O sigui, això és així, és una dada objectiva, com la és també que som la segona en menys endeutats de la província. Només hi ha un ajuntament que està menys endeutats que nosaltres a nivell de província. Ho dic perquè quan parlem de l'economia i tot això, nosaltres no... O
O sigui, no tenim res a celebrar amb aquestes dades, és a dir, sabem l'atur que hi ha, sabem la gent que hi ha al rebost, sabem les empreses que han tancat, però amb tot això volem un ajuntament que no estigui en dèficit. Un ajuntament que tot genera un pressupost de 40 milions d'euros, només que generi en dèficit està intervingut. No podrem fer com hem fet fins ara, plans d'ocupació amb finançament municipal, ni ajudes a les escoles quan no és competència nostra. Això no ho podem fer sistema intervinguts. Per tant, el model una mica és aquest. Ara, no és suficient. Ara hem de generar una nova etapa, nous projectes, com es va fer als anys 90, nous equipaments, noves propostes que ens ajudin a generar noves oportunitats. Si no, difícilment li donarem el tom a aquestes empreses que han marxat. Senyor Josep Ramon. És el tema per atraure empreses. Quan es va regular la normativa dels polígons industrials, es va fer pensant en les idees d'empreses petites, de mitjanes, el tema d'unes dimensions, i potser el que estaria de mirar és revisar aquesta normativa i veure, adequar-ho a el que seria la demanda real del que és dels polígons industrials, el que és la demanda industrial, i mirar de revisar-la. Ara no estem en situació de poder escollir, salvo que sigui tema de químiques i tema allà, sinó mirar de veure la demanda que existeix. I això em sembla que és una de les coses que es tindria de revisar. Havia demanat també la paraula Marcel Martínez. Sí, m'agradaria matisar un parell de dades. Els serveis directes a les persones representen el 6% del pressupost municipal, que és el mateix que dediquem a interessos dels bancs. Vull dir, estem dedicant el mateix a interessos que persones. El que està clar és que s'ha de generar economia per poder generar ingressos, això és una evidència. El que està clar però també és que l'emergència social la tenim ara, no la tenim d'aquí 15 anys. Llavors hi ha gent que potser no pot esperar i em reitero amb una crítica que hem fet sovint. No pot ser estalviar 800.000 euros del pressupost municipal per treure pit quan venen eleccions, però resulta que hi ha gent que ho està passant malament. Jo sincerament la CUP no és la nostra manera de fer. Som al remat? Sí, em sembla que és evident que hi ha una despesa social considerable a l'Ajuntament de Vilafranca, però al meu parer és una qüestió de prioritats i a l'hora de situar les prioritats no necessàriament ha estat la política social en un moment d'emergència i tothom sap que l'administració pública el que ha de fer és engreixar-se en èpoques de crisi i aprimar-se en èpoques d'expansió i aquí sembla que vulguem fer al revés. Mònica Ill. Serà l'última intervenció dintre d'aquest bloc. Estem a l'espera de les preguntes que adreçaran també als candidats. Endavant. Nosaltres no hem dit que no s'hagi fet feina, sinó que no s'ha fet suficient feina en aquest sentit. I tenint en compte que són dos partits al govern i que un és el Partit Socialista, ens estranya aquesta manca, diguéssim, d'acabar d'invertir el pressupost en inversió social. Per posar un petit exemple, amb el 2% del superàvit assolit el 2014, són 20.000 euros sobre 800.000, s'haguessin pogut finançar 19 beques menjadors anual, 167 serveis de teleassistència més complertes a l'any i donar 2 llocs de treball a 2 persones durant 6 mesos durant tot un any. És a dir, només amb el 2% d'aquests 800.000 euros, perquè tinguem en compte la dimensió de les quanties petites respecte a les grans, que això ja pot ajudar molta gent a Vilafranca. Gràcies. Tanquem aquí en aquest primer bloc. En tot cas, hi haurà oportunitats de poder rebatre segurament en d'altres moments del mateix debat o també, qui sap, a través de les preguntes, perquè hem demanat Anna Ballonesta, bona nit de nou. Hem demanat als nostres espectadors que ens enviïn preguntes, si pot ser respecte d'aquesta qüestió que tractàvem ara. Si no és possible, perquè no arriben aquestes preguntes, suposo que d'altres preguntes sí que deuen arribar, no? Sí, la veritat és que en aquests darrers 20 minuts hem rebut moltes preguntes. De moment el que hem fet en aquest primer bloc és intentar seleccionar les que tenien a veure amb el tema que hem tractat fins ara. Són les 3 preguntes que hem seleccionat per aquesta primera part, són adreçades a tots els candidats, per tant poden respondre a tots. La primera que ens ha arribat és la de la Lourdes Santisteban, que ens diu que tots els candidats diuen que donen suport als petits comerços i també a les empreses vilafranquines, i en aquest sentit diu que si ens podrien explicar on estan ubicades les empreses a les que han encarregat el disseny de la campanya, la impressió dels cartells electorals i les banderoles que pengen en els fanals de Vilafranca. Bé, aquí intervé qui vol... Si no, donarem un ordre, però vaja. Senyor Regull. Jo l'empresa, no sé on està radicada, però és portada per un penedesenc. I el personal que he vist i conegut eren gent de Vilafranca. Marcel. La CUP sempre tot el material de campanya i el d'entre legislatura l'editem a Vilafranca, precisament per donar suport al comerç local. Nosaltres treballarem molt a mà i ens ho fem. Vilafranca i comarca. Molt bé.
Nosaltres, a veure, a nivell de continguts ho hem fet nosaltres mateixos, ho hem anat explicant en cada cosa que hem anat presentant i fem servir els mateixos col·laboradors, jo diria, des del 99. Vull dir que són gent vinculada a Vilafranca que coneix la realitat social de la nostra vila. Sí, a veure, nosaltres hi ha una part que ens ho fa el partit i per tant són empreses externes i algunes, per exemple, ha sigut el tema del repartiment del que és ara la propaganda electoral, ho hem fet a través del servei d'Unipost d'aquí a Vilafranca. Nosaltres ho desconec plenament perquè jo no ho he portat jo, sé que hi ha una part que ha arribat de Nacional i que l'altra l'hem fet, el disseny s'ha fet des d'aquí a Vilafranca, la gent d'Esquerra, i sí que he vist la comanda del que és el butlletí, que està fet amb una empresa del polígon industrial, però com que tampoc ho he portat jo directament, però vaja, confio plenament en que estarà fet aquí. Anna, més preguntes? Una altra de les preguntes que ens han fet arribar, ens l'ha fet arribar el Sergio Canya i diu que per què cap dels partits té dades econòmiques ni dels seus partits ni del patrimoni dels seus candidats fet públic a les seves pàgines webs. Marcel. Bueno, nosaltres sempre hem publicat les dades, de fet ja ho vam fer, va ser una de les primeres accions que vam fer en precampanya, que era publicar totes les despeses que hem tingut a l'última legislatura i a més com ens gastem el pressupost que tindrem, que és de 13.000 euros, i com ens hem gastat els diners en aquests últims 4 anys. Les dades del patrimoni, no sé si a mi em faria vergonya publicar els meus diners perquè no en tinc gaires, però que no tinc cap mena de problema de publicar-ho en aquest sentit. Sí, pel que fa a nosaltres, les dades de la campanya són molt senzilles, són 10.000 euros, amb la campanya i despeses addicionals, estan a la web penjades, i tothom les pot consultar. I pel que fa als temes de patrimoni, nosaltres tenim un codi ètic que ens obliga a publicar les dades un cop surtin elegits els regidors, per tant, les publicarem immediatament. Algú més? Potser afegir, a nivell de partit, dir que el PSC, sabeu que la Sindicatura de Comptes l'any passat va felicitar el que és com a organització. Nosaltres tenim centralitzat una part de despeses perquè fa a la part personal dels regidors i la part meva, el registre d'interessos està tot presentat a l'Ajuntament i a més ara amb la nova llei de transparència, vull dir, a nivell de partit, jo vaig enviar tota la informació personal perquè formo part de l'executiva nacional, per tant forma part també de la informació pública. No hi ha cap problema sobre qualsevol tema, està accessible a qualsevol ciutadà. Nosaltres la nòmina teòricament surt a la web de l'Ajuntament, no ho vaig mirant cada mes si surt, però teòricament la pengen, i en el registre d'interessos de l'Ajuntament, els que som regidors tots tenim allà aportats els nostres interessos, els nostres béns, per tant no... I amb la nova llei de transparència, que em sembla que s'aplicarà aviat, doncs hi haurà encara més dades que potser en aquest moment no deuen sortir. Web, que és el tema allà. Hi ha el que ha explicat l'alcalde, que tenim ja el registre d'interessos, que quan ets regidor t'obliga a l'entrar i al sortir a fer aquesta declaració i que, també el que sabeu que comentava l'alcalde, que ara amb la llei de transparència també tenen de presentar la declaració de renta i una sèrie de coses. I la campanya nostra, millor del que seria Vilafranca, ve a ser uns 10.000 euros. Nosaltres la despesa de la campanya són 6.000 euros, i respecte a la declaració dels patrimonis, una mica com el Marcel, és un tema que vam discutir i que hi havia gent que no ho veia molt bé, no per les riqueses que tenia, sinó al contrari, per situacions econòmiques també precàries, no vam acabar d'acabar-ho de discutir. Però que en tot cas, transparents, no és un tema per acabar de tancar aquest. Ara ens deu quedar alguna altra pregunta? Sí, la darrera pregunta va molt relacionada amb aquesta, de fet ara precisament l'alcalde també en parlava, és de la Paula Castanyeda i ens diu quines mesures prendrien per fer un ajuntament més transparent. Bé, tots. És una pregunta per tothom? Sí, és per tothom, és per tothom. Home, bé, hi ha una web que ja està en marxa, amb la qual hi ha d'haver absolutament totes les dades, tant del que cobren els polítics, com les contractacions que es fan des de l'Ajuntament, com les subvencions que es donen. Moltes d'aquestes coses ja hi són. La majoria d'aquestes coses ja hi són. El que passa que el que farem és posar-ho d'una forma que serà el portal de la transparència en què hi haurà tot centralitzat en un lloc en què tindràs absolutament totes les dades. En realitat, ja dic, ja hi són. I per altre cantó, bé, jo diria que el més important és que el ciutadà pugui accedir d'una forma senzilla
a tot el que li pot interessar de la vida política. O sigui, què guanyen, amb qui contracten i amb què es gasten els diners públics per part de l'Ajuntament. I això és el que, bàsicament, ara no entrem en el detall, ve a dir la nova llei de transparència, que serà, jo diria que la llei de transparència de Catalunya serà exhaustiva, serà un model a seguir a tot arreu. Jo potser afegiria que a nivell d'Ajuntament, i aquí he vist alguns regidors, fins i tot dels primers consistoris, i aquí justament el síndic de Greuges, un dels primers va ser el de Vilafranca, i justament es va decidir, entre altres coses, que tots els grups municipals pràcticament tinguessin els mateixos ingressos del grup independentment del número de regidors. Vull dir, aquests exemples, que després han tingut continuïtat amb la web, amb la publicació dels convenis, les juntes de govern, forma part d'un model de dir tota la informació està disponible a l'accés de la gent de Vilafranca, la personal dels regidors per la seva responsabilitat i com a organització també, només faltaria. El Partit Popular pensem que potser el que hauria de donar-se més publicitat, a part del que pugui sortir a la web, és amb el tema de les obres, perquè altres vegades, quan es veu el valor que tenen, a vegades sorprèn el seu import, i a vegades amb els ciutadans i poder-ho explicar i poder-ho participar, igual que a vegades en projectes que a l'hora d'elaborar sí que hi ha un tècnic que te les elaborarà, però resulta que després que és la utilització pràctica, a vegades els mateixos usuaris poden donar idees, però també l'altra cosa és el tema d'intervenir persones de fora que puguin veure realment, que millor siguin experts, diguem, de construcció o d'arquitectes, que puguin veure si realment aquelles dades són correctes o no, o hi ha algun abús. Marcel? Penso que el que té sentit és que per garantir la transparència en una institució fa falta que l'organització, diguem-ne, que hi governa sigui per ella mateixa transparent. Vull dir, en aquest sentit sorprèn bastant que em sembla que pràcticament la CUP és l'única que ha explicat d'on venen els seus ingressos i on van a parar. Vull dir, això també seria una pràctica que ens hauríem de proposar entre tots i totes. A banda, les organitzacions que incideixen als temes de transparència, ara que es parlava del portal de la transparència, parla que les dades no només han d'estar accessibles, sinó que han d'estar en un format consultable per tothom. Vull dir, a vegades posem acords de govern que són un PDF insufrible de 200 pàgines, és a dir, hem de garantir que aquestes dades s'hi accedeix. Moltes vegades al web de l'Ajuntament no és gens funcional, perquè no es pot accedir a la informació si no rebusques des d'allà dintre. Aleshores, avui en dia, que precisament estem a l'època, ja es parla del 3.0, crec que hi ha moltíssimes eines i les organitzacions internacionals, però bàsicament avui en dia és molt senzill ser transparent, és només una qüestió de voluntat política. Quines són les respostes de Ramon Arnabat i Mònica Ill? Bé, nosaltres pensem que la transparència és fonamental i és cert que la Generalitat està tirant endavant una llei que és molt interessant, molt positiva en aquest aspecte, però creiem que el que manca moltes vegades és la voluntat de fer arribar als ciutadans precisament aquesta transparència. Nosaltres el que proposem és que a l'Ajuntament hi hauria d'haver una persona, una figura, que fos una mena d'assessor del ciutadà, de manera que aquell que vol preguntar i té dificultats a connectar-se amb internet, etc., hi hagi algú que li pugui explicar, li pugui ensenyar exactament el que fa, dintre dels serveis que ja té l'Ajuntament. Mònica? Nosaltres en el programa municipal proposem crear la regidoria de transparència, una mica podria ser aquesta eina de la que parlava també el company, però bé, la regidoria el que hauria de fer bàsicament és traspassar els continguts de transparència a tots els àmbits de l'Ajuntament de manera transversal, perquè evidentment això és una qüestió de tot l'Ajuntament. D'altra banda, també proposem crear una aplicació per mòbils i tauletes per poder consultar des de casa en qualsevol moment l'estat de comptes de l'Ajuntament, els pressupostos, què hem comprat, és a dir, tota la qüestió de compres, concursos, etc. I després també nosaltres no només diem volem posar la informació a exposició de tothom, sinó que també volem retre comptes i en aquest sentit ja ens hem compromès a fer 2 audiències públiques cada any, justament perquè també és una mesura que l'Ajuntament sigui més transparent i més participatiu i també els pressupostos poder fer-los participatius per acabar de tancar transparència i participació. Doncs moltes gràcies a tots 6 per les respostes. Anna, queda més feina encara per endavant, perquè encara queden 2 blocs temàtics que aniran acompanyats, com hem fet amb aquest primer bloc, de preguntes dels ciutadans. Sí, com heu sentit ara, només hem pogut llegir aquestes 3 preguntes. Intentarem, a mesura que avancin els següents blocs, d'anar-ne incorporant de noves i també preguntes personals que hi ha per cadascun dels candidats i també preguntes genèriques, intentarem incloure-les dins de les preguntes del tercer bloc. Doncs a continuar treballant amb aquesta nit intensa de debat electoral aquí a Vilafranca del Penedès, en aquest debat de les eleccions municipals del 2015. Hem tancat ja un primer bloc,
N'hi haurà 2 més amb una estructura similar a aquesta que hem fet i finalment un darrer bloc d'intervenció molt més reduïda dels candidats directament a càmera per tancar ja el debat adreçant-se als ciutadans amb allò típic i tan conegut com és sol·licitant el vot i els motius pels quals considerem que cal votar-los. Bé, hem tancat ja aquest primer bloc, n'obrim ara un tot seguit en el que volem tractar temes que tinguin a veure amb l'urbanisme i amb els equipaments. També, com dèiem en el primer bloc, que ja fa una colla d'anys, hi ha un tema que continua sent encara d'actualitat a Vilafranca en relació a l'urbanisme, que és tot el que té a veure amb el pas del tren, la seva cobertura i l'urbanització posterior. Ho era fa 4 anys, continua sent aquest un tema important que segurament valdrà la pena tractar en aquest bloc, que pot anar acompanyat també d'altres qüestions, com poden ser equipaments que considerin vostès que són prioritaris o que són necessaris per tirar endavant aquests propers 4 anys a Vilafranca, per posar algun cas. Hem començat el primer bloc de debat de major a menor en la presentació dels candidats. Ara fem a l'inversa. Començarem amb la Mònica Illa, en aquest cas d'Esquerra Republicana. Endavant, Mònica. Per nosaltres, com tu mateix deies, el tema urbanístic més urgent seria el d'acabar de solucionar el cobriment de la llosa de la via del tren, però no només el que correspon a la llosa, sinó poder fer un projecte global que englobi la llosa, l'estació del tren, l'estació d'autobusos, el carrer del Comerç, que encara el tenim amb un planejament que està aprovat, però en el qual hi van molts blocs de pisos i per tant això caldria canviar-ho, i també acabar-ho de repensar tot el que podríem fer també a Mas Rabassa, perquè és un projecte que també està allà i podem acabar de pensar quina volta li donem. Però sí que creiem que fa falta un projecte global, no només d'urbanització de la llosa, que pugui dinamitzar econòmicament i socialment aquest espai i que a més recuperi espai públic pels veïns. I fer-ho sobretot no d'esquenes a la ciutadania, sinó amb la ciutadania, recuperant el projecte de participació que es va fer fa anys, penso que fa 8 anys, sortint d'allà i veure si aquell projecte el podem acabar de repensar, d'actualitzar potser amb algun canvi que, clar, allò ja fa 8 anys, potser ara seria necessari. Però mai d'esquenes a la ciutadania i sempre amb la complicitat dels veïns. D'altra banda, també creiem molt en el que és l'urbanisme de proximitat, és a dir, poder parlar sempre amb la gent del barri de les coses petites, i ara estic parlant de voreres, acabar de fer la ciutat acollidora, educadora, integradora, doncs aquest urbanisme de proximitat per nosaltres és molt important. I com a equipaments, doncs dir que així com la via del tren és un nyap que el PSC en el seu moment no va saber pactar amb el Ministeri i ens ha deixat la hipoteca que ens ha deixat i Convergència i Unió tampoc ha acabat de resoldre el tema, també tenim un munt d'equipaments que en aquest cas Convergència i el PSC han deixat penjats, com el local de joves, la segona biblioteca, el Vinceum, la finalització de l'auditori, és a dir, tenim tot de petits bolets a Vilafranca que malgrat l'estalvi que han pogut fer no els hem acabat de realitzar. 2 minuts justos, anem ara a les paraules d'en Ramon Arnabat. Bé, des de Vilafranca en Comú pensem que tots aquests temes s'han de veure en una doble perspectiva. Per una banda, una perspectiva local i l'altra veguerial. Hem d'intentar treballar ja aquests 2 nivells perquè moltes de les coses que fem a Vilafranca afecten a l'àmbit de la vegueria. Pel que fa a l'urbanisme, pensem que ja ha arribat l'hora de plantejar un nou model urbanístic. El model del 79 és un model que ha donat els seus resultats, però que en aquests moments està totalment exhaurit, la situació ha canviat totalment i, per tant, el que proposem nosaltres és iniciar els tràmits per redactar un nou POM amb una mirada transversal i una mirada participativa que veritablement ens permeti construir aquesta Vilafranca del futur de forma sostenible, integradora, humana, etc. Pel que fa al tema del cobriment de les vies del tren, pensem que no ens hem de precipitar. Si agafem una mica de perspectiva, ens donem compte que els 90.000 metres quadrats de la llosa sobre la via serà l'obra urbanística més important que es farà a Vilafranca en molts anys. No podem precipitar-nos. Aquest és un altre eix, serà un altre eix de centralitat de Vilafranca. Nosaltres pensem que cal fer un pla d'usos a partir de les propostes que ja hi havia i de noves que es poden obrir amb la participació dels veïns i actuar de forma immediata en aquests temes d'urgència. Els temes d'urgència són comunicar la Girada i el Molí d'en Rovira amb els altres barris de Vilafranca. Aquí sí que hem d'actuar d'urgència, però sense hipotecar el futur de la vila. El futur de la vila passa, en bona part, per el que fem a la llosa de la via. Per tant, no ens precipitem en aquest tema.
Per altra banda, hi ha una sèrie d'actuacions urbanístiques que són urgents per tal de recosir i regenerar Vilafranca. Queden moltes coses, molts pedaços per acabar de tancar Vilafranca. Hem de recuperar la vitalitat del pols urbà, del casc antic, hem de tancar el tema del pla de barris de l'Espirall, hem de fer un pla integral d'habitatge i pel que fa a la mobilitat tenim enormes problemes en la mobilitat tant interior, que no tenim itineraris, com de cara a l'exterior, amb el tema de Rodalies i amb el tema dels trens regionals. Esgotats els 2 minuts. Josep Ramon, del Partit Popular, endavant. Sí, des del Partit Popular creiem que potser arriba el moment de tornar a reconduir una mica el que és les competències municipals i una de les primeres precisament és la conservació dels carrers i creiem que sí que s'han fet algunes actuacions d'asfaltat d'alguns carrers i tal, però creiem que s'hauria de fer d'una forma més general perquè ens trobem que es prova una ordenança del paisatge que es demana que el centre històric sobretot és el tema que tinguin unes terrasses molt maques i en canvi el que és l'Avinguda de Tarragona quan ja arriba a el que és a la Rambla hi ha trossos en què falta a la carretera l'asfaltat. Llavors creiem que, igual que amb el tema de la il·luminació, se fa un estalvi no solament per al tema energètic, sinó per al tema que se mira de reduir, d'estalviar diners amb el tema del enllumenat públic i creiem que és una de les coses que és una de les prioritats i més una de les competències municipals. També és prioritari, és evident, és el tema del que és la urbanització de la Llosa, passa que aquí també nosaltres creiem que també es té d'arribar a un acord amb el Ministeri i creiem que si continua el Partit Popular governant es pot arribar al final a algun tipus d'acord en aquest sentit, de poder fer també es veure el que es té de fer amb l'estació. No podem urbanitzar fins que no hi hagi un acord amb el Ministeri realment del que es vol fer per mirar de tirar endavant aquesta urbanització. I després també creiem que, per exemple, hi ha el pla de millora del que és el carrer Comerç, que està parat, i que llavors és una de les coses que es tindria de mirar d'activar perquè llavors aquestes persones que vulguin millor invertir o construir tinguin la possibilitat de tindre una normativa que els faciliti poder fer. També pensem que es tindria de revisar algunes normatives del que és unitats d'actuació de l'interior de Vilafranca, però inclús quan va haver-hi el boom urbanístic, resulta que aquestes unitats no es van desenvolupar. Vilafranca va créixer cap a fora, però la regeneració urbanística de l'interior de Vilafranca no ens ha costat i realment no s'ha aconseguit. I és una de les coses que creiem que són prioritàries. El tema d'equipaments, nosaltres pensem que es tindria de mirar d'acabar l'ampliació del Vinceum i després també seria el que és conservar el patrimoni arquitectònic i cultural com és la Basílica de Santa Maria. Gràcies, Josep Ramon. Anem ara al Marcel Martínez, endavant. Bé, el tema dels equipaments municipals, com sempre passa ara que són eleccions, és un conjunt de despropòsits. Ens trobem ara amb una sèrie de polítiques de titular fetes només perquè els partits que governen es reiterin en aquest govern. Ara, els últims mesos, hem vist una sèrie de titulars que no havíem vist al llarg de l'any, que sigui la Via Verda de Vilafranca, que sigui el casal de joves de l'Espirall, etc. Penso que és una situació molt trista perquè estem jugant amb diners públics per fer política de partit. Aleshores, hi ha una sèrie de promeses fa 4 anys que l'equip, el partit que governa, que ens va fer el conjunt de la ciutadania i que no s'han complert. Ens van parlar d'equipament per joves, ens van parlar de centre cívic a l'Espirall, ens van parlar de pisos per gent gran, ens van parlar de pisos per gent jove, ens van parlar d'una universitat del vi i aquí sí que serem molt crítics i sempre ho hem estat i és molt necessari. Ens veu enredar tots, perquè ens veu prometre una universitat del vi que no tindria cap cost per la ciutadania i ara el que tenim és una sucursal d'una escola privada de negocis que l'hem pagada entre tots. I això és una vergonya, és una autèntica vergonya. Des de la CUP proposem que ja n'hi ha prou d'utilitzar els recursos públics per jugar amb els equipaments i reiterar-se en el govern. El que proposem, una de les nostres propostes, és el Pla d'Equipaments Públics. Creiem que és el moment de realitzar un pacte conjunt entre tots els ciutadans, aprovat després per referèndum per la ciutadania, en el qual, amb una visió estratègica, establim quines són les prioritats d'equipaments en els propers anys, a mitjà termini, i d'aquesta manera tindrem uns equipaments que seran fruit d'un acord comú i no pas de les prioritats electorals d'un cert partit. En aquest pla d'equipaments, des de la CUP prioritzarem infraestructures de caràcter social, com pisos per gent jove o un centre cívic a l'Espirall, o infraestructures de creació cultural, com la nova Biblioteca Central Comarcal o l'espai de creació activa. Gràcies. Francisco Romero. Vist que acabava també amb els equipaments, jo, una mica en coherència amb el que deia abans, jo diria que hem de buscar, en tot cas, aquells equipaments que realment ens ajudin a generar oportunitats. És a dir, nosaltres, quan diem
parlem del mercat de la Pelegrina, si està tancat, tornar-lo a obrir, bàsicament perquè pensem que allà podem recuperar un programa d'escoles productives que havia funcionat a Vilafranca, que de fet els experts a nivell internacional estan aquí i que a Alemanya i als Estats Units és formació reglada, que permet als joves, creant un producte cultural, etc., doncs també aconseguir una reinserció laboral, etc. És a dir, propostes d'aquest tipus, com també podem encabir aquí el Vinceum. El Vinceum clarament no deixa de ser un equipament on és la nostra història i aquest patrimoni ens ajuda molt a projectar-nos culturalment a nivell de turístic, també noves oportunitats. Però clar, tot això també hem de parlar del tren, perquè el tren, i ara que celebrem l'aniversari, el tren està vinculat al progrés de Vilafranca. Escolta'm, el conveni 2004, que és el que deia hem arribat fins aquí amb el senyor Álvarez Cazcos, tots els partits en aquest punt, tots van votar a favor, no hi va votar cap partit en contra, diguem-ho clar. Ara, això no treu, anys després, que diguem nosaltres anem a complementar aquell conveni. Si aquell conveni va arribar fins aquí, doncs ara acabem d'incorporar les zones no cobertes, arribem a un acord amb Adif per millorar l'estació, fem un altre conveni, això estem disposats, estem treballant tots junts, i escolta'm, i si hem de dedicar les primeres inversions del conjunt, del mandat, avançar-les per acabar de cobrir i que tothom vegi i visualitzi com quedarà, doncs també ho podem fer. Ara, el que hem de fer és continuar el procés d'urbanització del tren, que hi va participar moltíssima gent i es van generar unes expectatives i la gent vol que s'urbanitzi i es connectin els barris. Per tant, això ho hem de fer. Ara, dic el següent, l'urbanisme està vinculat al primer punt. No hem de fer res que no ajudi a generar oportunitats i a recuperar empreses i a recuperar autònoms i a recuperar llocs de treball. Si no, estem perdent el temps. Gràcies. Pere Regull. Bé, en quant a urbanisme hi ha diversos punts, hi ha diversos reptes. En primer lloc, evidentment, el tema de la via. El tema de via són dues coses diferents. Una és la urbanització de la Llosa, que ja l'hem començada, que hem arrencat, que abans de final d'any està acabada fins al carrer del Bolet, en què ja hi haurà passeig, hi haurà aquestes comunicacions que abans es demanaven entre la Girada i el Poble Nou, i això tira endavant. I quin és el projecte? Doncs que cada any es pugui fer una part de la via i en aquests 4 anys, una part de la Llosa, i en aquests 4 anys ho tinguem totalment urbanitzat. Quina serà la segona part? L'estació o no, en funció de que Adif hagi dit com quedarà l'estació. Si no, la segona part serà la part nord i la tercera l'estació. Però prioritat, cobriment, urbanització de la Llosa. Segon punt, cobriment total fins al pont de Moja. Amb això, per primera vegada, tenim un conveni fet per nosaltres en què es recullen tots els punts i està a Madrid. Jo espero que després de la campanya electoral ens cridaran i intentarem tancar el tema. Per tant, jo crec que hi ha possibilitats de tancar acords. Hi ha altres punts que sí que m'agrada dir-ho, que tot el que hem dit que depenia de nosaltres sols, tot el que hem pogut ho hem complert. Tot el que hem pogut ho hem complert. I ara en diem unes altres de coses que també pensem complir, com és l'ampliació de la biblioteca per transformar-la en biblioteca comarcal, la Torres i Bages, com és l'ampliació del pavelló de la Gamba, amb cobriment total de tot el pavelló de fora que hi ha, i a més amb vestidors, l'oficina jove, al carrer de la Fruita, que ho teníem a punt per ja, anar-hi ja, una oficina jove, un centre per joves al Mercat de la Pelegrina, 21 pisos per la gent gran que estan en tram de fer-se, 21 pisos que estan on té el Cine Victòria i 21 pisos i els que estan a la Casa Feliu, a la Rambla, està ja amb obres, no han pogut inaugurar, però està amb obres, i evidentment ens plantegem, a veure si podem arribar-hi, si els diners arriben a tot el que és auditori municipal, acabar l'auditori, el Vinceum, etc. Tot depenent dels diners. I després ja parlarem del que ens comentaven de les obres que van quedar per fer. Han quedat esgotats els 2 minuts de tots els candidats i ara obrim de nou un torn de debat obert. Ramon Arnabat és el primer en demanar la paraula. Sí, jo torno a plantejar que estem davant d'un tema de prioritats i un exemple clar és aquest local on estem, a l'Escavi. Aquí hi havia 4.000 signatures a favor que això es dediqués a unes altres coses, fins i tot els del PSC que abans donaven suport a això, després van canviar d'idea i veritablement això ha estat un equipament totalment fallit, diguem-ho clar, i des del nostre punt de vista s'han despilfarrat aquí excessius diners que podrien tenir una altra destinació. Tots estem d'acord en que hi hagi estudis universitaris a Vilafranca, però potser no a aquest preu. També comentar que per nosaltres hi ha 2 equipaments necessaris i urgents. Un és la segona biblioteca, amb la col·laboració de la Diputació, no pas ampliar la biblioteca Torres i Bages, sinó fer una segona biblioteca, que és el que ens toca a Vilafranca, i tenim diferents espais per col·locar-la, i el segon és fer un nou centre cívic sociocultural en el qual es puguin encabir també els joves. Gràcies.
Francisco Romero? Jo diria que abans ho comentàvem també, és a dir, aquí va haver un planejament d'equipaments que es va fer als 90 amb l'aprovació 2003 del POM, on arran d'aquest planejament es va fer el nou tanatori, l'ampliació de l'hospital, el complex aquàtic, els aparcaments, un munt de coses. Clar, ara això va formar part d'un acord. Clarament aquí estem dient propostes que són inversió, clarament aquí s'haurà de fer un acord. Llavors decidir quins equipaments, amb la inversió disponible, que són més o menys uns 20 milions d'euros durant tot el mandat, directes, doncs amb això què es pot fer? Això és el que hem de decidir. Ara, pensem molt bé, és a dir, aquells equipaments, és a dir, la biblioteca es pot ampliar, ja em sembla bé, o el tancament de la pavelló de la Gamba, tot això està molt bé, però pensem també quin és el nostre objectiu. Jo hem parlat en el primer bloc, siguem coherents amb això, és a dir, tenim 300 empreses que han tancat. Això ha de ser el nostre objectiu. Vilafranca tindrem un problema, si no. Perquè quin és el nostre problema al final? Que podem fer contenció, tenim aquest model de serveis, però al final hem de generar, han de venir empreses aquí, hem de poder treballar aquest tema. La biblioteca està molt bé, fes el que calgui, acordem-ho, perfecte, però pensem en això. Aquesta és la sortida, el que necessita la gent jove, la necessita la gent gran que té més càrrega, això hem de trobar aquí la solució i per això una mica de les propostes que fem, modestes en inversió, però que poden ser útils amb això. Marcel Martínez. Jo em reitero amb la proposta de la CUP del Pla d'Equipaments Públics. Crec que és un bon moment i més en època de crisi. El Francisco ha dit una paraula que m'encanta, que és acord, i crec que podem fer-ho perquè hem de pensar en Vilafranca i no en polítiques de partit, i crec que podem generar polítiques d'infraestructures baixant costos i que, a més, fem infraestructures útils. Es parlava de falta de recursos. Home, jo crec que si s'han trobat més de 2 milions d'euros per fer un edifici que encara, boi, que no està ni en funcionament, jo crec que es poden trobar molts menys diners per a altres infraestructures prioritàries. Pel que fa a la biblioteca ja és central comarcal. El que passa és que estem en el top 10 des de fa més de 20 anys de les viles de més de 5.000 habitants amb els pitjors recursos bibliotecaris. Pel que fa al cobriment de la via, ara ens parles de que tenim, tutejo, Pere, ara ens parles de que tenim un permís que està a Madrid. Fa 4 anys et vas aixecar enmig d'un debat dient que tenies una trucada perduda i que estaves a punt. Jo no sé si els hi has trucat a Madrid, però en tot cas ho sento, però no et podem creure des de la CUP, perquè estem sempre igual. Aquest acord hi és, físicament, el podem veure, perquè ho sento molt. O sigui, vam veure el titular, ja tenim el permís per entrar a la via. I no l'hem vist, és que no l'hem vist, i fins que no ho veiem no ens ho creurem, i quan el veiem ens n'alegrarem, i ens n'alegrarem molt, però esperem que la solució per les lloses de la via, inclogui la resolució de problemes de sorolls i vibracions que tenen els veïns, també. Josep Ramon? El Vinceum i després la Basílica de Santa Maria, perquè creiem que és el patrimoni històric i cultural i que, per tant, és el que creiem que el qüestió de tirar d'arreglar i de millorar. El que passa que també tot queda condicionat precisament a les subvencions. Nosaltres pensem que quan proposem això d'aconseguir subvencions de l'Estat per poder-ho tirar endavant, inclús aconseguir que al Vinceum hi hagi una participació com a patró perquè les despeses de funcionament, que ja pugen bastants diners, sigui l'Estat que ho pugui fer. Altres propostes que s'han escoltat en aquest debat també van anar condicionat també pel tipus de subvencions que donin les altres administracions públiques i quines prioritats tinguin. Per exemple, el de la biblioteca comarcal, clar, em sembla que puja 12 milions d'euros, l'Ajuntament pot fer un esforç, però si no hi ha una altra administració que posi els diners i sobretot després el tema del manteniment posterior és una de les coses que ja veuríem si es pot tirar endavant per si mateix a l'Ajuntament de Vilafranca. Sobre el local de joves, nosaltres considerem que és prioritari i millor és el tema de la formació dual i dedicar-hi uns diners, perquè sobretot ara el que és creació de llocs de feina. En tot cas, el que nosaltres pensem és que en vez de fer-ho a la Pelegrina, el local de joves, potser és aprofitar aquest local que hi ha aquí, que és el de l'Escavi, que hi ha un local immens i que està desaprofitat i que potser amb pocs diners es podria aconseguir aquest local per joves. I és un lloc que nosaltres creiem que s'hauria de mirar d'estalviar i mirar de centralitzar els recursos de la creació de feina. Mònica Ell. Nosaltres pensem que realment us falta un projecte, en aquest sentit, que o no teniu full de ruta o us falta un projecte, perquè ho tenim tot a mitges i ens falten serveis. I a més heu fet el que heu volgut, perquè teníeu un remanent de diners i l'heu posat al banc. És a dir, no han tornat cap a la comunitat aquests diners. Per tant, heu fet el que heu considerat que havíeu de fer. I les promeses, com deia el Marcel, doncs quan ja porten tants anys d'incompliments, arriba un moment que ja no te les creus. És a dir, el local de joves és increïble, no existeix, no hi ha ni el projecte. L'Escavi, ja ho han comentat ells abans, no? Tenim un gran espai, però amb cadires buides, i en canvi a l'escola de música no hi cabem. O sigui, l'escola de música es queda petita i l'Escavi hi ha les cadires buides, pràcticament. I un gerent i un director per no sé quants alumnes, però no voldria ni saber-ho.
Per tant, em sembla que el que us falta realment és un full de ruta que posi una mica d'ordre en tot aquest guirigall i, per favor, invertiu. O sigui, inversió en les persones també vol dir donar serveis i tenir la segona biblioteca, no una ampliació, com deien abans, la segona biblioteca. I com això, doncs, per exemple, hi podria haver una altra casa petita, perquè només n'hi ha una, i evidentment hi ha més gent que podria gaudir d'aquest servei tan excel·lent i com això moltes coses. Pere Regull. Bé, jo crec que aquí es confonen moltes coses. De la manera que parleu genereu confusió, en el sentit que esteu confonent el projecte d'escola del vi amb l'edifici en el que estem. No té res a veure. L'edifici en el que estem, que és el que hi ha hagut la inversió, cap dels que esteu aquí sabeu la gent que hi ha passat en el darrer any. Sabeu quanta gent hi ha passat per aquí? Doncs han passat 3.000 persones. Per tant, com a edifici, de fracàs absolutament res. I el que sí que hi ha és que en una de les zones hi ha ubicada l'escola, que és el que esperem que tiri endavant i en el que confiem apretar i estem negociant amb dues universitats, i ho sento si no em creieu, ho entenc, però és així, i el que no entenc és que quan jo he dit públicament, això ja fa dies que ho vinc dient públicament, ningú ha anat a preguntar-los a aquestes universitats si és veritat que estem en converses o no. Doncs Vilafranca ha tingut 900 anys d'espera per tenir una universitat. I ara és evident que ens costa arribar-hi, i potser ens costarà 4 anys, 5 anys, però Vilafranca tindrà una universitat. I aleshores haurem d'acceptar el que és. Però una altra cosa és l'edifici. La universitat aquesta només anirà fent servir l'edifici en funció de què el necessiti. Tota la resta que no necessita el fem servir com a ajuntament. Repeteixo, 3.000 persones amb altres coses derivades i que acostumen a ser de formació. Temes de formació. Per tant, Vilafranca té un equipament fantàstic dedicat a la formació en el centre de la vila i en un lloc immillorable. I per 2 milions d'euros. La residència d'avis, que em comentàveu que es tenia que fer aquí, en valia 5 milions d'euros. Residència d'avis sense places concertades. Hauria sigut la ruïna per l'Ajuntament, perquè eren 5 milions i perquè ara no sabríem com atraure persones perquè els tocaria pagar unes quotes brutals. La veritat és aquesta. Ens queden 3 paraules sol·licitades que haurem de deixar-la, o sigui, la tercera serà la que deixarem aquí per tancar el temps dedicat a aquest debat obert. Francisco Romero, endavant. Sí, jo insistia una mica en plantejar els equipaments pensant a veure com ens pot ajudar a sortir d'aquesta crisi sense més desigualtats amb aquesta idea. Per això plantegem, la nostra idea de la Pelegrina va en aquest sentit. Diem el racó de l'Eri perquè de fet va ser un grup de joves que va pensar que forma part d'aquell 80% de joves que necessita d'alguna activitat per poder tornar al mercat laboral i creant i fent coses, i això tenim experiència. Ara, el tema que deies de la residència, tot això, nosaltres ho sabeu perfectament, vull dir, la teleassistència, els serveis a domicili, tot això garantit, augmentat el que calgui. Ara, a nivell d'equipament, siguem clars, la Generalitat a curt termini deu a l'Ajuntament de Vilafranca 3 milions d'euros. A curt termini. Si sumes altres temes, superes els 5 milions d'euros. Com vols plantejar una cosa de la seva mà? Ho dic des del punt de vista de dir, s'ha rehabilitat un edifici, aquí hi ha un projecte plantejat, si aquest projecte després no té viabilitat, si majoritàriament no es veu, si no hi ha resultats, tothom dirà, doncs anem a posar altres projectes. Tenim l'Escola Oficial d'Idiomes, tenim l'Escola de No-Turisme, tenim molts temes en marxa que poden ocupar un espai que és públic i s'ha rehabilitat. Si aquest projecte no té recorregut, es valora, ho valorem i es posen uns altres, des d'aquest punt de vista. Marcel Martínez. Jo no m'atreviria tant a deslligar el projecte de la rehabilitació de l'edifici amb la universitat. Quan es va aprovar el projecte de l'ESCAVI, de fet es va rebaixar el valor cadastral de l'edifici perquè pogués entrar dintre els estàndards del 90% de públic, 10% privat. O sigui, es va rebaixar en vora 1 milió d'euros el valor de l'edifici. Aleshores, no és una qüestió de que haguem d'estar en converses amb aquestes universitats, és que no s'ha plantejat el projecte d'una forma global, s'ha plantejat com un projecte fins i tot personal. Aleshores, que nosaltres s'hagués plantejat un lloc de formació del vi i el cava que donés servei a la comarca, que anés a posar en comú projectes, que fomentés l'autoocupació, etc., ens hi haguéssim trobat aquí. Però és que aquest projecte no estava plantejat en aquests termes. Ramon Arnabat, i tanquem ja aquest... Jo crec que Convergència i el PSC tenen un problema que es diu el rodet. El rodet que passen i no escolten els altres. Si haguessin escoltat els altres, possiblement alguna cosa haguessin fet. Diuen, la gent vol, tota la gent vol. La veritat és, només hi ha una veritat. Universitat. No, nosaltres tindrem, i espero que en tinguem, estudis universitaris. Difícilment tindrem universitat.
Una cosa és tenir estudis universitaris i una altra és tenir universitat. Gràcies a tots sis per, fins i tot diria que el comportament elegant dintre del debat que estem tenint, fins i tot jo diria que poden burxar una mica més, també, no ens adormirem, no ens adormirem. La gent també suposo que ens està veient i escoltant i que planteja qüestions. Anna Ballonesta, endavant.